Tenen les dones més dificultats per accedir i utilitzar la tecnologia? Aquesta és una de les preguntes que es van intentar respondre a la jornada Dona i Tecnologia, que va tenir lloc al Parlament de Catalunya aquest juliol. La jornada la va organitzar la Cambra de Comerç i va comptar amb la presència del seu president Miquel Valls. En la seva intervenció, Núria de Gispert va animar tothom a treballar perquè les dones tinguin les mateixes possibilitats professionals que els homes i puguin desenvolupar-se en àmbits tradicionalment masculins, com ara les carreres tecnològiques. Des dels àmbits on som, tant des de la formació com a política preventiva, com des de la professió que cada un exercim, puguem ajudar a que les noies i les dones del futur tinguin al davant seu les mateixes posicions d'igualtat en qualsevol àmbit de les professions. La presidenta de la cambra va apostar per la igualtat efectiva entre homes i dones per sortir de la crisi. La idea de no desaprofitar el talent femení per superar l'actual situació econòmica també la van apuntar Miquel Valls i la presidenta de l'Institut Català de la Dona, Montserrat Catell. No podem perdre el 50% del talent que són les dones quantitativa i qualitativament. Necessitem que les dones aportin les seves qualitats i competències al món de la ciència i la tecnologia. Elles són pràctiques, responsables, tenaces i persistents i ho estan demostrant com a investigadores. Ara cal que el talent femení i la tecnologia s'apropin. Si a sobre de la situació econòmica que tenim com a país, també a Europa en general, al món occidental en general, si només cal arreplar el clau a sobre, anar posant traves amb tota aquella expertesa de la meitat de la població, tot aquell talent que es perd des que les dones o les noies es llicencien a la universitat fins que arriben un escàs 3 o 4% en molts casos en els llocs de presa de decisions o la direcció de les pròpies empreses. Eva Fabri és la directora del Centre Europeu Dones i Tecnologia, una entitat que vol fer créixer la presència de la dona en l'economia del coneixement. Fabri va afirmar que més enllà dels esforços per fer que les dones treballin en les noves tecnologies, cal un canvi de mentalitat que iguali dones i homes. The digital agenda, it's not about helping women to succeed or just getting more women into ICT, but the Gender Action Plan for the digital agenda is simply about creating a new culture, a culture where men and women succeed together in making economic growth in Europe. Cecília Castaño és directora del programa de recerca sobre gènere i TIC de la Universitat Oberta de Catalunya. Castaño va apuntar algunes de les causes que provoquen aquest allunyament de les dones de les professions més tecnològiques. Los hombres, cuando se les pasa una encuesta y se les pregunta ¿por qué no hay más mujeres? Dicen, primero, porque no hay candidatas, porque no les gusta. Y en cambio, las mujeres, ¿qué dicen? Las mujeres dicen, primero, por problemas de conciliación. I segundo, por estereotipos. La directora de comunicació de Dones en Xarxa, Maria Freiria, també va apuntar que hi ha una franja d'edat entre les dones que, tot i tenir una alta formació acadèmica, són grans desconeixedores de les noves tecnologies. Òbviament hi ha una franja generacional de dones, que és des dels 30 anys als 45 anys, dones que tenen una formació acadèmica important, doncs que són unes grans desconeixedores de les TICs i per tant no estan habilitades i no estan capacitades per desenvolupar-les. En la jornada també va participar una dona que ha desenvolupat amb èxit una carrera professional molt lligada a la tecnologia. Mònica Roca és enginyera i directora del Departament d'Altimetria d'Isarsat, empresa que treballa per a l'Agència Espacial Europea. Roca va apuntar que al llarg de la història la dona ha necessitat menys la tecnologia que no pas l'home. La dona no té una ment menys tecnòloga que l'home. I això és una cosa que primer de tot ens hem de creure nosaltres. La dona pot accedir a qualsevol món tecnològic amb tanta capacitat com té l'home. I el problema senzillament ha estat que no ha necessitat d'això per sobreviure. I penso que ara és quan estem en aquest moment històric, diguem, que hi ha tecnologia a tot arreu i és quan la dona necessita la tecnologia per sobreviure. A banda d'analitzar la relació de les dones amb les noves tecnologies, la jornada tenia l'objectiu d'impulsar una plataforma d'entitats per implantar empreses del sector a Catalunya i avançar en polítiques encaminades a apropar les dones a la recerca, la ciència i la tecnologia.